Hola Martí, què tal? Com estàs? Bueno, avui porto un joc de cartes, però són cartes especials, eh? No són cartes, això. Són unes cartes que algunes coneixes. I mira, el joc és aquest. Tenim una carta, la veus? Que és una cullera. La veiem? Molt bé. Doncs ara aquesta carta, el que farem és remenar. Remenar i passar-la cap a tot arreu, perquè es perdi. Vale? Doncs, veus, remenem bé. Llavors, el que farem és agafar la primera carta i la doblegarem. Així. I què passa? Que s'ha doblegat la cullera. Adéu.